Doncs sí, ens hem comprat un dron, en concret el DJI Mini 2, i encara no hem sortit a fer-lo volar per culpa de tot el tema del registre. Jo pensava que seria comprar-lo i posar-nos a volar i al final, res. Bon dia a tothom i benvinguts a Gecko Airlines. Avui és el primer vol oficial del nostre dron. Abans de tot l'haurem de deslligar. Despleguem les ales. Agafem una de les bateries i la fiquem dins del dron. Acte seguit també ficarem la targeta microSD. O si no, no gravarem res. Traiem la funda protectora del gimbal i procedim a posar en marxa el dron. Traiem de la bossa el control remot, traiem el suport per posar l'smartphone i el connectem. Agafem els joysticks que estan a la base i els enrosquem al seu lloc. Posem en marxa l'smartphone i busquem l'aplicació de DJI Fly. Posem en marxa el control remot i esperem que es sincronitzi amb el dron. Tot seguit explicarem els procediments de seguretat a seguir abans de fer volar el nostre dron. Primer de tot, li haurem de buscar una superfície estable. Damunt de les roques no és una bona opció. És important que busqueu una superfície plana on posar el vostre dron i en la que pugueu posar-vos a una distància mínima de seguretat, aproximadament uns 2 metres. Per fer el primer vol de control de seguretat, poseu en marxa les hèlices desplaçant els 2 joysticks en diagonal cap al centre. I per enlairar el dron, desplaceu el joystick de l'esquerra cap avall. El primer pas és fer girar el dron sobre si mateix amb el joystick de l'esquerra movent-lo cap a la dreta i esquerra, amunt i avall. El joystick de la dreta cap endavant, endarrere, dreta i esquerra. I el torneu a fer aterrar amb el botó automàtic d'aterratge. Sempre que feu volar un dron, necessitareu l'ajuda d'un observador que s'encarregui de tenir controlat el dron en tot moment. Un cop realitzats tots els procediments de seguretat, podeu procedir a fer aterrar el dron amb el botó automàtic d'aterratge. Per canviar la bateria haurem d'apagar el dron, obrir el compartiment del darrere, extreure la bateria i canviar-la per una altra. Podem canviar entre els 3 modes de vol, cinema, normal i esport, però per al primer vol el deixarem en cinema. I ja estem llestos per enlairar-nos. Ara us deixarem amb unes quantes imatges del primer vol oficial. Fins aviat!
Em sembla que queda borrós, desenfocat.